La murtra, per la calor ambiental, s'ha degradat. Han crescut algues, han robat l'oxigen de l'aigua, han mort els peixos i han desaparegut els ànecs. La murtra és un llac mort, no s'ha fet res per intentar contrarrestar els efectes de la calor, però tampoc s'han pintat les valles que la rodegen oxidades. No m'agrada l'estat de les dunes, està tot molt deixat. Recuperem el Gorg seriosament, no fent concessions clientelars. Als dos cantons de la via hi ha dos espais que formaven part de les antigues dunes litorals i llacunes litorals. Un d'ells està al nord de la via i l'altre és el que coneixem habitualment com el Gorg. Estan abandonats. La carretera s'ha reparat, però s'ha fet malbé de seguida. L'aparcament està privatitzat i la zona de pàrquing davant de l'edifici Constelación està molt degradada, amb les estaques i les cordes que delimiten l'espai protegit trencades, amb brutícia i inclús rastres d'un incendi recent puntual. La diferència amb la manera com Torredembarra ha protegit el seu territori mitjançant una sèrie d'accions durant els últims anys és evident. Crec que s'ha de fer un diagnòstic de l'estat de l'espai natural del municipi, tant de flora com de fauna, biodiversitat, ecosistema o comunitat, i a partir d'aquí veure què necessita per poder-se millorar i després conservar. Terra de fraternitat, és el poble qui governa.